Apa, Cris? Ja l'han fet baixar, ja l'han fet baixar. Bé, Cris, bé. Bé, Cris, bé, molt bé. Ens esperàvem, tranquil·la. Era per demostrar que estan ben fetes. Ara. Sí, a la segona va la vençuda. Això no diuen. Ai que cau, Ari! I amb el control, Baixa que la fugia ara. És que no riu. Bueno, l'Intec ja l'ha fet, no? Ara l'ha fet. Gepa, tots sabem que tu et caurà, no passa res. On? No, Miquel o no? Surt, surt, surt. Glòria! Ai, Gepa! Espera, hem de veure la cosa. Veuràs, veuràs. Gepa, ho tenim molt bo. Va, Gepa, ja t'ho he dit jo que no podies parar. Ai, Gepa! Ai, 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 ai! Va, Gepa, no passa res. Ja ens ho imaginàvem. Sort que no... Joder, pues no parar, los presos de portería. Ai, Gepa, ai, ai! Veuràs, Gepa, veuràs! Va, Gepa, tu pots. Que no pots! Tens Parkinson! Ai, Gepa, ai! Cuidao! Oh, la caixa ni la boca. Tu, però aquesta branca no està una mica inclinada, no baixarà la caixa? No, prou, prou. Està molt inclinat, Au! Perdó, Roger. Ui, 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 ui. És un perill, Ara. Salta, salta. Salta, salta. Salta fort, Gepa, salta fort. Home, té molt de balanç i no em sembla. No, sí. Ara em